Xocat alguna volta amb ell? Jo sempre que intento apartar-me perquè ell és que és una cosa que no és normal perquè és que no frena però bueno, això vist de l'equip jo crec que és important un central així de contundent i jo crec que un central al final té que ser així. En la distància curta per ell bon tio. Sí, molt bon tio i sobretot molt professional. Jo sincerament estic molt content en el rendiment que ha donat i com es porta dins el vestuari. Això sí, també te sembla engalar a fer papers com es cotxe. Sí, jo intento no pegar-li perquè si no després me la torno. Escolta, parlava abans el model cert de Toni Grato. Boro ha revitalitzat l'equip, t'ha revitalitzat a tu i t'ha buscat competència. Sí, bueno, està clar que Grato és jove però amb molta projecció. Sempre que ha pujat ha fet molt bé les coses, ha fet molt bé el seu treball i jo m'alegre que li donen oportunitats a gent de la cantera perquè hem vist que n'hi ha gent de la cantera que està preparada. Jo quan vaig pujar, sempre la cantera ha sigut molt important i jo crec que realment hi ha jugadors en el Mestalla després de la temporada que han fet i que estan fent tan bona que realment estan preparats i per què no apostar per ells. Què passa en l'escola, José Luis, que no paren d'eixir futbolistes de banda esquerra? Vos donen alguna especial als zurdos? Alguna aigua, algo? Jo crec que són un poc... Borreguen o algo? Jo crec que són un poc hipòcrites també, però no sols lateral esquerre ni jugadors zurdos també. De la cantera han eixit molts grans jugadors que no, perquè tenen que ser zurdos, però és veritat que la cantera del València és molt bona, és molt aprofitable i hi ha que usar-lo. Estàvem parlant de la temporada vinent, lògicament, encara no sabeu què dia, tu dius que no s'ha parlat de la temporada vinent, però és evident que en l'ambient ja està el que ha ocorregut primer. Abans de la temporada que ve, com deies, tenim el partit de Villarreal. En aquest partit, el club li ha projectat fer-li un xicotet homenatge a Boro. Jo no sé si els jugadors aneu a fer la moneda, aneu a mantejar, no sé com queda la cosa, però jo imagino que tu, com a integrant d'aquest vestidor, com a persona que sents el València perquè dus l'escut de la rata benada en el pit, igual que no està des de xicotet, imagino que t'agradaria que el diumenge, passarà el que passarà, m'estaria tributant un bon homenatge a Boro perquè s'ho mereix. Sí, clar que s'ho mereix, perquè jo sempre dic que Boro va agarrar el càrrec en un moment molt difícil del València, molt difícil, i al final ho ha tret avant. Està clar que els jugadors tant per a lo bo com per a lo ruïn som els que juguem, quan guanyem som els jugadors i quan perdem també som vosaltres, però és veritat que Boro ha donat una llecció d'estar sempre ahí, de treure les coses avant i jo crec que se mereix, clar, un homenatge, no sé quin, però espero que el club tingui alguna cosa preparat per a ell. Dos preguntes complicadetes. De tot el que has viscut aquesta temporada, quin ha sigut el millor i el pitjor moment? Bueno, jo crec que el pitjor moment va ser quan el fet de Prandelli i de que no comptava amb mi, això va ser un moment difícil per a mi i també col·lectivament, en aquest moment que se destituís a Prandelli i que l'equip estava molt mal, això va ser un moment molt difícil i bueno, el millor moment jo crec que ha sigut el final de temporada, una pena aquesta lesió final perquè estava molt bé, però bueno, jo crec que este final està sent bo per a mi i espero que l'any que ve seguisca més. Arribareu a pensar, ara que fa referència al pitjor moment de la temporada, que era factible el descens a segona divisió conforme veieu les coses allí, José Luis? A veure, al final jo i crec que tots sempre hem confiat molt en nosaltres perquè som molt bons jugadors, però és veritat que estàvem en una situació molt difícil. Jo després de lo de Pamplona, perquè Manol sempre m'advertia, quan no canvia la cosa se pot baixar i tal. Jo vaig veure el partit de Pamplona i a partir d'ahir dic, ara jo sí que comença a tindre por. Sí, al final por, jo crec que van tindre un poc tots, però al final confiaven, no? Però és veritat que en la situació que te claves ahí baix, després és difícil i és que en aquest moment no guanyàvem partits, no ven que podíem guanyar-li a ningú en aquest moment i a partir d'una victòria, necessitàvem una victòria per a que canviara les coses i vam començar a guanyar i ahir hem pogut salvar un poc la temporada perquè se posava molt mal. A mi m'ho ha fet palmar una aposta que el diumenge me toca tornar-me com un pollastre, ho sàpigues. Una aposta per què? Sí, perquè farem una aposta en Twitter, bueno, en l'hivern vaig fer una aposta en un barnús, un albornoz que tinc de Star Wars, i me diu un oient, si se salvem fa ser l'últim partit en la cabina en el barnús, en l'albornoz, dic, sí, el faig. I l'altre dia me tragué la foto, diu, el diumenge te toca fer el partit, o sigui, me tocarà fer el partit en el barnús i tornar-me
a no ser els que faran la cabina. Pues a veure si en les redes socials estan i la puc veure. Sí, la podràs veure segur, però bueno, dona ben empleat perquè jo, sincerament, ja en un moment, José, sobretot després del partit de Pamplona, com diu Salva, ja ho venia preguntant, però sobretot la cara que li vaig veure a Boro quan empateu en Pamplona, era d'una persona en aquell moment superada o afonada. Després el temps ha demostrat que sabia el que feia, però jo vaig passar molta por perquè pensava que el vaixell se n'afonava. Sí, perquè és que no existia res, és que donava igual el que fèiem, que jugàvem bé, perdíem, jugàvem mal, perdíem, i entonces te claves en aquesta situació i és difícil alçar el vol, però bueno, al final han eixit les coses i bueno, al final hem pogut salvar un poc la temporada. Està clar que ha sigut molt mala, però al final hem pogut salvar l'equip i avançar en la següent. En aquest moment, ahir parlava jo en Salva, mirant el partit del Madrid guanyant 1-4, dic al final, a la fi, el Madrid tants partits no han perdut i un d'ells ha sigut el Mestalla. Sí, al final està clar que ha sigut una temporada ruïn, però al final hem fet algun partit bo perquè al final són jocs de qualitat i és veritat que el Mestalla, sobretot contra els equips grans, que Mestalla també està ahí més fort, pues sempre traguem coses positives. Li van guanyar el Madrid així en Mestalla i després ahí en el camp d'ells quasi salvem un empatet i bueno, al final hem fet ahí uns detalls de la temporada que esperem que la següent pues, siga millor. Hem de parlar del futur del club, de l'equip i del teu, però abans vull fer-te una última pregunta de recapitulació. Encara que pugui semblar un contrasentit, a nivell personal, el que has viscut tu en aquests 2 últims anys que han sigut roïns per al club, a tu t'han fet progressar, madurar el doble que una situació que potser hauria sigut més fàcil de dir. El que jo he viscut en aquests 2 anys m'ha fet madurar a una velocitat, malauradament per al club, ojalà que hagués madurat més, però a mi m'ha fet madurar a una velocitat que potser havent anat les coses millors o més suaus, potser no tindríssim el mateix. Sí, jo penso que en aquestes 2 temporades he madurat molt, perquè les coses en la primera m'han eixit perfectes, m'eixia tot i a partir d'ahir les coses no m'han anat molt bé, molta lesió i al final jo he madurat moltíssim per això, perquè les coses en els moments roïns és quan més atenció he prestat, m'he menjat més el cap i per tant jo penso que he millorat moltíssim en aquest aspecte. Duem 22 minuts de repàs de la temporada, anem a entrar en futur. Primer, futur de club i d'equip. Futur de club, sembla que la cosa ha canviat una miqueta des de l'arribada de Mateu Alemany. Sembla que el club comença a prendre decisions més de club, més lògiques, ja no se sobresaltem cada volta en una cosa nova en el diari i estan seguint els passos que han de seguir en una política de club, en un home que para l'idioma del futbol. Sí, Mateu Alemany sabíem el que es podia aportar al club i ho està fent les coses amb sentit, que és un poc també el que se demanava i està clar que Mateu Alemany ha aportat coses positives al club. Futur de l'equip. Marcelino, t'has posat ja a dieta? Bueno, jo normalment sol menjar bé, me cuido prou i pense que no tindré problemes, però bueno, algo... Estàs molt prim, no? Sí, jo soc molt prim, però dona igual, jo puc menjar moltes coses i no... En quant estàs habitualment? De què? De pes, més o menys. De pes 65. Te demanarà 63, ja ho veuré. Li diré que estic un poquet més per davall, però sí que és veritat que exigim molt per lo que ens han dit en el tema de l'alimentació. Jo crec que és un aspecte molt important dins de l'equip. Dilluns estarà per ací, perquè entreneu el dilluns també per al matí per a tancar la temporada. Sí, no sé si estarà o no. Sí, però el dimarts, dilluns estarà per ací. Voy a donar-vos les vacaciones santillanas. Entenc que els xicotes se omplien uns llibres en estiu que ens fotíem tots els anys que era Vacaciones Santillana i tenies deures per tot l'estiu. Encara hi ha. Encara hi ha Vacaciones Santillana, pues voy a donar-vos les Vacaciones Santillana. Vacaciones Marcelino. Tindrem un escrit ahí en tot el que tindrem que fer i bueno, però és veritat que després d'una temporada com esta l'equip també necessita un poc desconnectar de tot i tornar amb les piles carregades per a la pròxima. Quin concepte tens de Marcelino, José Luis? Després de jugar als equips. Sí, el concepte que tinc és un entrenador que té un sistema definit de joc, normalment s'ha jugat 4-4-2 amb els extrems o interiors que se claven molt per dins i també deixa molta personalitat als laterals i que sobretot busquen molt als davanters, s'associen entre els davanters i sobretot en el Villarreal
aquesta delantera també que feia. A mi m'agradava realment com jugava el Villarreal, jugava molt directe i també defenia molt bé. El Villarreal en la seva època encaixava pocs de gols i ojalà ens pogués ir a tots bé. Un sistema que t'acopla, per lo que acabem de comentar. Sí, ja veurem, però sí que és veritat que en els anteriors equips que ha estat usava molt els laterals i ojalà seguís utilitzant-los. Ara te donaran el telèfon de Jaume Costa de Villarreal, que també la lateral esquerra, i li pregunta, escolta, Jaume, què demana? Sí, Jaume el conec, però sí que és veritat que ja hem parlat però de jugadors i ens ha dit això, que treballa sobretot molt dur en els entrenaments i al final jo sempre dic que com un entrena al final juga i jo crec que els entrenaments és clau en el futbolista. Recorda, vaig a dir el pecat però no el pecador, quan el València no renova a Unai Emery i Manuel Llorente aposta per Mauricio Pellegrino i vas coincidir amb diversos jugadors en una inauguració, no me'n recordo de què, crec que era un acte del club, dels equipatges i tal, i a un futbolista, quan el València apostava per Pellegrino, me digui com m'agrada en este club experimentar i el risc, val? A la fi, evidentment, no va eixir bé, encara que ara Pellegrino ha fet la seva darrera està demostrant que és un entrenador que probablement tindràs que arribar a València massa pronte. Deixeu de tindre aquesta sensació amb Marcelino, és a dir, ja no és Allestaran, ja no és Neville, ja és un entrenador, escolta, que té un recorregut, que té un bagatge, que té una motxilla darrere. Jo crec que la importància de que Marcelino també vagi estat en la Lliga, jo crec que això és important, que conega molt bé tots els equips i el fet que hagi estat molt de temps en la Lliga jo crec que és un pas important que potser els altres entrenadors no havien tingut i jo estic segur que les coses van eixir bé i ja estem en ganes de començar l'any que ve. La gent diu, Marcelino perquè ahí dins fa falta molta madura, tal, no sé què, estem una miqueta en les orelles i se saber què fa Marcelino o això és més llegenda urbana? Bueno, però si haver vingut un altre entrenador també s'haurà dit pràcticament el mateix, però és veritat que el fet de que vinga Marcelino, un entrenador molt exigent, jo crec que va estar bé dins de l'equip i jo crec que ens va aportar coses positives. Bueno, i hem de parlar del teu futur, lògicament, perquè sempre el València dels últims anys ha venut els futbolistes més destacats, uno fa un repàs de lo que té davant i uno diu, home, doncs allà és un futbolista per el qual si arriba una oferta el València se pot pensar en vendre-lo. Els precedents, fonamentalment. Els precedents, lògicament, perquè estem dient que el València sempre ha venut en els últims anys. Si el València te proposa que té una oferta per tu, acceptaries, no acceptaries, tu vols continuar en el València, què mos pots dir? Bueno, jo ja avui el que puc dir és que jo així, conforme he dit sempre, estic molt a gust, estic molt content i que tinc contrat fins al 2021, crec que encara me queden anys de contrat i l'únic que puc dir és que estic content, estic feliç i que me queden aquests anys de contrat. Sí o no, t'has sondejat a la Premier League? Jo sincerament no sé res, i és que no sé, és que si no tindria ningú problema en dir mira, ha arribat això i això, jo a dia d'avui no sé res, jo avui estic centrat en acabar bé la Lliga i ja està, és que no puc dir res més. Intents que la gent maquine la possibilitat de que Gallà abandone el club aquest estiu, tenint en compte les vendes de futbolistes destacats en altres temporades, com te deia Manolo? Bueno, la gent al final que pensi el que vulgui. Jo com sempre he fet i com sempre he demostrat que jo sempre ho dono tot en cada partit i que no m'importa el que va passar dels seus anys. Jo miro molt el present i el que tingui que ser serà. Estàs fart també de que cada volta que aparegues en una roda de premsa, en una zona mixta, ara en una entrevista, te preguntem, passa si aquest estiu? Són un rum-rum de que te'n pots anar cap a la Premier, no sé, el Real Madrid, també existeix aquesta rumorologia. Sí, la majoria. Te molesta o estàs acostumat? No, me dona igual, però sí que és veritat que al final crec que són 3 anys que porten en el primer equip i cada any m'han dit coses d'eixes i al final he seguit estant així al València i com jo sempre he dit estic molt content així. Tu saps que hi ha una llegenda urbana, que són usuaris d'això. És el mateix representant que Pablo Cáceres, un Estodrac, que n'hi ha un rum-rum, els representants són representants, se dediquen a lo seu, ni més ni menys, ni són millors ni pitjors per ser d'una ciutat o d'una altra. No sé si això a voltes te demana que a Gallà sembla que li estem demanant, a Gallà o a qualsevol valencià li estem demanant un plus, que demostre més que ningú i a la fi els fets, fa 2 anys quan la teva renovació també se t'exigia
que quieres públicament a dir, no es quieres a dir públicament res i a la fi renovares i punt i final. Sí, lo de representants és una tonteria, perquè al final el que mana és el jugador. Si un jugador se vol quedar, per molt que diga el representant, o sea, si un jugador se vol quedar, se queda, i si se'n vol anar, pues se n'anirà, i al final el tema de representants sí que és veritat que se comenta molt, però això és una tonteria.